No facis que m'escalfi perquè... M'estàs fent escalfar tu a mi, Farem veure que Flash FM avui ha anat a un esdeveniment on estava aquesta furgoneta de Tryson i que el seu treballador, que és el tio que ens demana que fem la broma al jefe, ens ha robat material. Diga? Hola, tu ets el responsable de l'empresa Tryson, per casualitat? Sí. Et truco de Flash FM, em dic Jordi Escaire, vale? Sóc el cap de tècnics d'aquí de la ràdio. Eres tu que ha anat avui a l'esdeveniment de Mataró? Ha anat el meu company, el Gabri. El tema és que ens ha desaparegut un dels CDJs. Nosaltres hem tornat a les gravacions i hem vist un xaval que anava tot de negre vestit que s'havia emportat la CDJ i l'havia fotut a la furgoneta on sortia Tryson i el vostre i el número. No em diguis això. Sí. M'estàs deixant flipat, tio. Bueno, no, nosaltres estem encara més flipats de que la vostra empresa pugui passar això, perquè jo al·lucino, tio. Espera, tranqui, no diguis això, o sigui, amb mi i no et posis així i relaxa't, perquè jo sóc el responsable de la... Què vol dir responsable? Que et responsabilitzes, sí o no? No facis que m'escalfi perquè, mira, et dic una cosa, mira... Però m'estàs fent escalfar tu a mi, Però que t'escalfis amb mi no, perquè m'escalfaré jo i acabarem malament. Joder! És que em nego. Però de què vas, tio? O sigui, parla amb mi bé i ho solucionem bé. Soc de barri, què vols que et digui? Bueno, vols com jo. Tu ens hauràs de fer una transfer de 3.500 euros pel valor del CDJ. Que jo tindré que fer, no? En tot cas... Com a responsable ho hauràs de fer tu. Després el càstig que tu internament li facis amb ell ja no és cosa meva, maquinàries. Bueno, jo sóc el responsable de l'empresa, val? Ara jo no sé com funciona això quan passa una cosa d'aquestes i aquesta persona sóc jo amb les meves mans i amb els meus peus, no? Doncs de forma indirecta sí ets tu. No, i a sobre rius. Molt bé, com rius de mi? Però és que estic flipant amb tu perquè m'has trucat d'una manera... Molt relaxada. Tu m'has escalfat després. Però què dius? Però si has sigut tu que t'has posat... Jo he començat del chill, Tete, jo he començat de tranquis. Tio, jo no perdré més el temps. El Gabriel me ha pedido esta broma. ¿Quién eres, cabrón? No me jodas. Estàs en directe al Flash Urbana, Flash FM. No me jodas. Mare meva, quan jo agafi el Gabri. Quan t'agafi, ja veuràs.